Anem a començar a estudiar els circuits sèrie i paral·lel. Fins ara, la majoria de circuits que hem vist tenien una bombeta, l'hem encesa des d'un lloc, des de dos llocs, des de tres llocs. Hem fet un exercici amb dues bombetes, però ho deixem aquí. Anem a veure ara altres tipus de circuits, els que se diuen circuits en sèrie, paral·lel, els mixtos. L'únic que farem és veure exemples, però no els estudiarem. Circuit sèrie. Circuit sèrie són circuits en els quals només hi ha un camí possible. Fixeu-vos que si jo surt d'aquí, venc per aquí, faig la volta i tots els electrons fan el mateix, només tenc un camí. Cada un dels receptors, aquí aquesta bombeta i aquesta bombeta, estan col·locades una a continuació de l'altra. Això és un circuit sèrie. Poden ser dues bombetes, 3, 4, 20, un motor i una bombeta, el que sigui, però tots els receptors estan col·locats un darrere l'altre. Fixeu-vos que tots els electrons que surten d'aquí, tots fan la volta, tots passen per aquesta bombeta, tots passen per aquesta bombeta i tots tornen, perquè només hi ha un camí. Això vol dir que només hi ha una intensitat que circula per el circuit. Si vull tenir dues bombetes i vull instal·lar-la una altra, el que he de fer és instal·lar-la, per exemple, aquí. Què hauria de fer? Doncs xapar el meu cable, aquí, com tenim aquí en aquesta figura de la dreta, i afegir una bombeta. Fixeu-vos, he xapat el cable i he afegit una bombeta. I ja tinc 3 bombetes en sèrie. A cada una de les bombetes jo puc mirar el voltatge que hi ha a cada una de les bombetes. Recordeu que per mirar el voltatge nosaltres posàvem el tèster i posàvem aquí una punta del tèster i aquí una altra punta del tèster. Aquí tindré un voltatge 1 perquè li diré bombeta 1. Si el tèster el col·loca aquí, tindré el voltatge 2. No tenen per què ser iguals perquè les resistències no tenen per què ser iguals. Si les dues bombetes fossin iguals, UV1 seria igual a UV2, però el normal és que no siguin les bombetes exactament iguals. En això se li diu caiguda de tensió a la bombeta 1, caiguda de tensió a la bombeta 2 o voltatge 1, voltatge 2. Si les col·locam així, fixeu-vos aquí tenen 5 bombetes en sèrie, si una s'espanya, deixa d'haver un circuit tancat. Aleshores, les altres deixarien de funcionar. Circuit en paral·lel. Aquestes 3 bombetes, fixeu-vos que estan col·locades completament diferent a les altres. Cada una d'elles està unida a la meva font d'alimentació. Fixeu-vos, tinc aquí aquesta bombeta està unida directament aquí a la meva font d'alimentació. Aquesta bombeta està unida directament a la font d'alimentació. I per acabar, aquesta bombeta d'aquí està unida directament a la meva font d'alimentació. Fixeu-vos que les 3 bombetes estan unides directament a la font d'alimentació. I a més, fixeu-vos que les 3 estan unides en aquest punt d'aquí. D'acord? Sí? Si jo tinc dues bombetes aquí, unides, les dues estan en paral·lel, hi ha una línia, aquí posa línia comuna, que és fins a arribar en aquest punt. Hi ha una línia que és comuna en les dues bombetes i després tinc una part, que aquesta part és de la bombeta 1, aquesta part és de la bombeta 1 i després tinc aquesta part que és exclusivament de l'altra bombeta. Si vull afegir una bombeta, doncs he de posar una branca més. Fixeu-vos que la teniu aquí posada. Teniu aquí a la dreta, he afegit aquest altre camí i ja tinc una tercera bombeta posada en paral·lel. Fixeu-vos que les 3 estan unides aquí. D'acord? Aquí
teniu un circuit en dues i en dues bombetes. Són dues maneres de dibuixar el circuit, però és el mateix. Aquest i aquest dos que teniu aquí, vos he posat els dos dibuixos perquè vegeu que és el mateix. Es poden dibuixar així o poden dibuixar així. Què passa aquí? Fixeu-vos, aquí tens les tres bombetes funcionant. Si una bombeta s'espanya, les altres, fixeu-vos que l'altra està unida encara. Aquesta encara està unida. I l'altra també està unida. Per tant, maldament aquesta no funcioni, maldament aquesta deixi de funcionar, les altres dues segueixen unides a la meva font d'alimentació. Anem a veure ara amb teoria, amb escrit, d'acord, que tenim. Què passa amb la resistència? Això vos explicaré un momentet a classe, però fixeu-vos que si estan en sèrie, quan més bombetes posi, més resistència tindrà el meu circuit. En canvi, en paral·lel, quan més bombetes tinguin, menys resistència tindrà el circuit. És un poquet mal d'entendre, però vos ho explicaré a classe. Caiguda de tensió o voltatge. Cada receptor té el seu voltatge quan estan en sèrie i cada un és diferent si les bombetes o els motors o el que sigui són diferents. Depenen de la resistència de cada receptor que jo posi. Els voltatges poden ser diferents. En canvi, en paral·lel, tots els elements que jo tingui en paral·lel estan connectats entre ells i directament tots a la meva font d'alimentació. Per tant, tots tenen el voltatge de la font d'alimentació. La intensitat. Recordeu que en sèrie només hi havia un camí. En paral·lel hi havia moltes branques. No vos ho he explicat, però fixeu-vos, vos faig ara aquí un dibuix, fixeu-vos que quan surt un electró, quan arriba aquí, pot triar dos camins, o se'n va per aquí o se'n va per aquí. Per tant, no tota la intensitat s'anirà per una branca. Aquesta intensitat d'aquí s'aixaparà en dues. D'acord? Per tant, cada branca té una intensitat diferent si les resistències són diferents. Quan més receptors tinguem, la intensitat serà major. Per això ho veurem. Anem a veure aquí el resum. Fixeu-vos, vos ho explicaré aquí una miqueta millor. Quan jo tinc aquí els meus electrons que surten, aquest és un circuit sèrie, aquest és un circuit sèrie i aquest és el paral·lel. Aquí, quan surt per aquí, tots els electrons passen per aquesta bombeta, tots passen per aquesta bombeta i tots tornen. Per tant, la intensitat que surt de la meva font d'alimentació és la mateixa que passa per la bombeta 1 i és la mateixa que passa per la bombeta 2. Maldament, les resistències siguin diferents. Els voltatges. Jo tinc aquí que l'energia que me dona aquesta font d'alimentació se reparteix entre aquesta i aquesta. Aleshores tenim que UV, que és el voltatge que me dona la font d'alimentació, és UV1 més UV2. Què passa en paral·lel? Fixeu-vos que les dues bombetes estan connectades directament a la font d'alimentació. Aquí una i aquí l'altra. Per tant, les dues tenen el mateix voltatge que me dona la font d'alimentació, perquè les dues estan connectades directament. Què passarà? Bé, la pega d'aquest circuit paral·lel és que si és una pila, se gasta més aviat, perquè li don tota l'energia a la 1 i tota l'energia a la 2, màxima, a tope. Aleshores, se gasta molt més que en el circuit sèrie. I quan faceu el circuit a la classe, veureu què passa,
que en el circuit sèrie les bombetes brillen menys, llueixen menys, i en paral·lel llueixen igual. Clar, s'ha de gastar més aviat la meva bateria, la meva font d'alimentació, d'acord? I fixeu-vos que ara la intensitat, tots els electrons que surten per aquí, en arribar aquí, han de triar. Uns s'aniran cap aquí i uns altres s'aniran per la branca de baix. Aleshores, tots els electrons que surten s'aixapen en dos. Els que se'n van per la branca 1 més els que se'n van per la branca 2 són la intensitat total que surt de la meva font d'alimentació. Per tant, fixeu-vos que són a l'enrevés un de l'altre, per dir-ho així. Fixeu-vos que en sèrie els voltatges se sumen, només hi ha una intensitat, en paral·lel només hi ha un voltatge, tots tenen el mateix voltatge, i les intensitats se sumen i ens donen la intensitat total. Aquí tenim dos exemples de circuits mixts. Fixeu-vos que aquestes dues estan en sèrie entre elles i aquestes dues estan en paral·lel. Per tant, el circuit sense que està en sèrie o en paral·lel, ni una cosa ni l'altra, se li diu mixt. I aquí, fixeu-vos, aquestes dues entre elles estan en sèrie, aquestes estan en sèrie, però després entre elles estan en paral·lel. Que estan en sèrie o en paral·lel? Doncs ni una cosa ni l'altra, circuit sencer se li diu mixt. Aquestes dues sí que estan en sèrie i aquestes dues sí que estan en sèrie. Però és un circuit mixt.